Seguem al minut ja 15 de la segona part. El Constantí sembla que ha portat una miqueta de força, esperem que la recuperi. Rodríguez que penja la pilota, despeja Cisco, xuta número 8 i fora directament, ha xutat Tierra directament fora. Saca d'aquí favorable al Constantí. Santi que va cap al darrere de la porteria a buscar la pilota. Jordi tira cap al darrere de la porteria per sacar aquest saca d'aquí, a l'esquerra de la porteria de Santi. El Jordi qui se'n va cap a la pilota. Xut de Jordi, cap a Soelo. Però la toca el jugador número 3, Rodríguez, per Espanya Canonja. El Jordi, la toca cap a Maceira primer amb la pilota, que la llarga cap a Susi, però allí posa el peu, molt valent, Lillo. Espera plan amb la pilota, que ha passat amb un contrari, el Hierro, li pren Serapio la pilota molt bé, Soelo, Serapio segueix a la pilota, enviant cap a Diego, ha relliscat, llàstima que hagi relliscat Diego, i fora, saca de banda, favorable a Espanya Canonja, que s'ha aixecat ara, ha sigut Bernal, enviant cap a Hierro, però allí està Santi, sense cap mena de complicació, aturar la pilota que ha passat cap a Jordi Cano, cap a Maceira primer, contraatac del Constantí, segueix Maceira primer, torna Maceira primer, per terra, però recupera, cap a Diego amb la pilota, cap a Maceira primer, segueix Maceira primer, torna a Susi que volia, però li ha posat el peu, li han tret, volia xutar Diego, però a Susi volem dir, li han tret. El Vilches amb la pilota, contraataca a l'Espanya Canonja, però Cisco està allí, però li ha fet falta contra el Constantí. Cisco ha fet falta a Vilches. S'aixeca, Vilches, va una miqueta coix, però allà estava el Pere, que li ha donat una miqueta d'aigua, sembla ser. Sac, falta, que llançarà en aquell moment l'Espanya Canonja. El Jordi, que passa molt peu, molt bé. El Maceira primer, enviant cap a Serapio, Pere Plana, cap a tot Pere Plana i fora. I saca el Serapio sacarà aquest out. Enviant cap a Cisco està sol. Para Cisco, ha caigut Cisco, atenció! Ha caigut Cisco, però la jugada de Cisco! Atenció, perill, per la porteria! I para! Molt bé! Hi ha hagut un moment de perill per la porteria de Santi! Ha caigut, ha relliscat, Cisco ha deixat la pilota morta per Perso i també se'n trobava allí Maestre, que entre tots dos han perdut l'oportunitat de tallar distàncies en el marcador. Saca davant d'ara, que sacarà Juan Antonio Jordi penja la pilota, despeja el jugador de l'Espanya Canonja. Atenció, és Soleilo, que ha xutat molt fluix a les mans del porter Gómez. Susi, despeja el defensa número 2 Bernal. És Cano amb la pilota, segueix Cano, enviant a Pere Plana cap a... Li han fet falta a Serapio, El capità d'Espanya Canonja posa protesta a l'àrbit, això és targeta, però l'àrbit no li vol treure. I han anat, doncs, el jugador Bernal i Rodríguez, el número 3, capità, i el número 2, a protestar a l'àrbit, i això era targeta de la manera que han anat a protestar, però sembla ser que el senyor Navarro, doncs, no ho vol treure. Jo crec que el senyor Navarro ha tret una a Maestre per part de l'Espanya Canonja i cap de moment per part del Constantí. És Cano, que llançarà aquesta falta. Cano que penja, cap al segon pal, allí ja té el jugador del Constantí, és Maceira penja, i Ursai, que se trobava allí, Serapio quasi sota dels pals. Portem 20 minuts de la segona part i el resultat, recordem que és de Constantí 2, Espanya Canonja 0. S'ha assecat, allí està Diego, que para la pilota, i ara què? Ara, saca davant, oh, quin xou, senyor Navarro,
Quin xou, ara m'ha assecat. Oh, quin xou, senyor Navarro. Des d'aquí on estava jo no l'he pogut veure el senyor Navarro. Ha assenyalat saca de banda, assecat i ara m'ha assecat. Quin xou, senyor Navarro, quin xou. Saca de banda, que ho fa el Lillo. Cap a Juan Antonio cap a Cisco. També Santi es troba. I corna i saca de banda. O no, encara no? Semblava que havia sortit. Ara sí, ara ha sortit. Ah, hi ha un jugador, sembla que és mestre que aixeca el braç com ve a sorprendre aigües o ves por ahí i no li diu res. Segueix a Cisco, que xuta a tocar la pilota al cap d'un jugador de l'Espanya Canonja. Contraataca de l'Espanya Canonja. Talla molt bé la defensa, és Macera primer, que se la mira. És el número 6, ara catallat, Gavilan. I ara què? Saca de banda, favorable a Espanya Canonja. Hi haurà un altre canvi per part de l'Espanya Canonja. Se retirarà Peso. Se retira el número 7 Peso i entrarà en substitució del número, aviam si li veiem el número que té. Lorenzo sembla que sigui. Sembla que sigui Lorenzo. Saca de banda, que ho ha fet en aquests moments. Santi. No, és Cruz que ha substituït a Peso. Espera plana que ha posat el peu tallat. Macera cap a Soilo amb la pilota. Segueix Soilo, canvia molt bé cap a Susi. Diego amb la pilota. Segueix Diego passa la pilota. Segueix Diego, cap a Soilo Diego. I final, és quan Antonio la pilota, que passa cap a... Capità l'àrbit, senyor Navarro, Ursai de Serapio. No ho sé, me sembla que aquí l'àrbit doncs s'ha equivocat. Ja que n'hi havia dos sota els jugadors de l'Espanya Canonja. S'ha assecat aquest Ursai. I ara què? És falta. Bon pito, senyor Navarro, bon pito! Falta, que sacarà l'Espanya Canonja. Rodríguez, sí, capità de l'Espanya Canonja. Pilota penjada, fora. Més mal que la pilota ha anat a fora. Saca de kick favorable al Constantí. Vale, seguim. Cano envia la pilota a Juan Antonio perdut la pilota. Segueix dominant. Ui, no ha pogut Serapio que fa la pilota. Ara tornem, falta. Més tontes que pita el senyor Navarro. Quines faltetes més tontes. És Rodríguez. Atenció. Bernat, ai! Quina ocasió ha tingut ara l'Espanya Canonja d'haver marcat el primer gol i cortar distància al marcador. Era el mestre, sol davant de Santi, que Santi ha pogut aturar la pilota. Solo, canvia molt bé cap a Susi. Susi està sol, llàstima que sigui sol, no hi ha ningú que la faci. Segueix Susi, ara què? Ara què, senyor Navarro? Ara què, senyor Navarro? Ha capit el senyor Navarro ara. Ha capit el senyor Navarro ara. És falta contra el Constantí. Ha capitat ara. M'agradaria que em donés ell mateix una explicació. Què està pitant? Ha capitat ara. És targeta aquí? No l'ha volgut treure. O sí? Aviam. El número 5 sembla que sí. És el número 5 que l'àrbit ha tret targeta. Sembla ser que és Trocolis. Qui li ha tret targeta? Recordeu que la primera part ha tret una maestra i ara una Trocolis. Segueix. Falta. Tornem un altre cop. Falta. És Maceira. Que deix cap a Jordi que saca ell la falta. Que penja la pilota. Cap a Diego. Centre Diego. És Susilli per el porter, se l'escapa i torna a recuperar. Gómez canvia cap al seu company Bernat.
Cap al mig, s'està massa cop de Jordi. Segueix. Maceira primer la pilota. Molt bé, l'emprena ara amb la mà. T'han vist, Maceira, t'han vist, Maceira, t'han vist. Hi ha la targeta, Maceira. Això no ho has de fer, Maceira. Has de jugar la targeta, Maceira. No sé per què s'esteu jugant aquestes targetes tan tontes. Targeta o no l'he tret? Sí. Targeta Maceira primer. Ha tret targeta Maceira primer. Està apuntant ara l'àrbit, Maceira primer. Ha tocat la pilota amb les mà expressament i acabat, doncs, a tirar la pilota fora. Xut Espanya Canonja i Santi sense cap mena de complicacions s'ha tocat la pilota. No hi ha ningú ara aquí dalt. Sols, ara Ursai, n'hi havia dos, en Ursai, n'hi havia dos. Serapio. És falta, noi, senyor Navarro, que està perdent els papers ara, senyor Navarro. Està perdent els papers. Està perdent els papers el senyor Navarro. Senyor Navarro, que està perdent els papers. Senyor Navarro. Senyor Navarro. Que ja porta anys arbitrant. No pot ser que perdis papers d'aquesta manera, senyor Navarro. Aviam què passarà ara. Té targetes a les mans. Company Feliu, tu saps que el senyor Navarro, partit que arbitra, xou que es munta. I aquí, per no ser menys, se'n muntarà el seu xou. Aviam el capitat. Hi ha cap targeta o no, senyor Navarro? Només falta que traguessis alguna targeta. El col·legiat del Partició Navarro, doncs que sé que està parlant en francès, Biançó, que és el delegat de camp. Ara s'estan discutint els dos delegats, un del Constantí i l'altre de l'Espanya Canonja. Això està liat, senyors. Això, senyor Navarro, home, que porta anys arbitrant. Més mal que ha volgut s'empany. Deixem la festa en pau. Deixem la festa en pau, home. Vinga, seguim. Això se pot complicar. Deixem-ho estar, que això se pot complicar. Ara hi ha anat a separar una miqueta el president del Constantí, segueix el lío, ahir va el senyor Trilles, president del Constantí, a separar Francisco Marquès, el delegat del Constantí. I al final, espitjades, trompades, cops, i al final no té res el senyor Navarro. Ni siquiera una tarja groga, perquè són les coses. Segueix. És el número 14 que llençà aquesta falta darrere. Ara hi va Vilches. Vilches cap a Gavilan. Gavilan cap al mig. És Jordi que talla. Segueix Jordi. Canviant cap a Susi. Susi amb la pilota. Cap a Diego. Diego segueix. Molt bé cap a Serapio. Serapio amb la pilota. Cap a Diego. Corre Diego. S'interna a l'extrem dret. Segueix Diego. Limpia la pilota ara. Ataca a l'Espanya Canonja. Molt lents els xicots de l'Espanya Canonja. Enviant dos Ursai, senyor Navarro, ara sí que tampoc no l'ha vist. Despeja Cisco fora. Saca de banda favorable a l'Espanya Canonja. Bé, doncs sembla ser que ha acabat d'aquest lío que hi ha hagut aquí baix entre jugadors i ara entre públic, sembla ser ja que s'ha calmat. S'ha calmat una mica aquest lío que hi ha hagut. Saca de banda favorable a l'Espanya Canonja. Ho farà en aquests moments, doncs, Lillo, que ho ha fet ara en aquests moments, però ha tallat Maceira primer. És Diego. Diego fort cap al costat dret. Però ningú ja. A més se troba en punta, doncs, Susi i el Soero. A més està jugant en aquest moment el Constantí en dos puntes. Això no pot ser. Ara jugant tres aquí a casa. Seguim. Saca de banda. Fur cap a Susi. Segueix Susi. Ha perdut la pilota Susi ara. Vera plana sense por. I era. I falta contra el Constantí. Falta que ha fet Vera plana el jugador número 13, Cruz. Falta que llançarà, com ja és habitual, en Rodríguez, capità de l'Espanya Canonja. Aquest 3 se l'està jugant, perquè aquesta espitjada que ha fet cap a Diego no la tenia que haver fet. Para molt bé, quin pit que té Maceira, nois. Quin pit que té.
Envia cap a Susi, que talla la defensa de l'Espanya Canonja. Serapio. Serapio, falta, i ara què? I ara què, senyor Navarro, home? I ara què, senyor Navarro? Això s'acabarà malament. Això s'acabarà malament, senyor Navarro. Això s'acabarà malament. Ja porta anys pitant, home. Si ara se posa amb molt sagista. N'hi ha per tots aquí, nois, n'hi ha per tots. Al final, doncs, me'n donarà a mi, al final. Al final n'hi haurà una per mi. Bueno, seguim. Però l'està liant sol, el senyor Navarro, avui. Quin xoc està fent. És falta que sacarà Jordi. Jordi penja la pilota. Cap al mig. I posa Rodríguez al cap. La pilota se pot agafar a la banda, no recupera el número 2. Bernat. Serapio, Serapio, centre. Ningú rebat. Xuta, gol! Gol, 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 gol! Soilo, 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 Soilo! Soilo, Soilo, ha marcat Soilo! Ha marcat Soilo el tercer gol! Ha marcat Soilo el tercer gol! Minut 21 de la segona part. Constantí 3, Espanya Canonja 0. Soilo acaba de marcar el tercer gol. Això ja podem dir que ja està com a sentenciat. Aviam si ara se calma una miqueta més nervis. És Virches amb la pilota, es lliberta descomptada, però allà està Cano que posa el peu. Despeja Cano com un sí. I fora, saca de banda. Aixecat aquest saca de banda per part de l'Espanya Canonja. És falta ara contra el Constantí. Saca de banda. Bueno, ja tornem a estar als micros després de passar, doncs hem tingut de fer el sorteig de la cistella i tornem a agafar els micròfonos. Falta contra Constantí, que sacarà els de la Granja, tira i la pilota fora, els núvols. Pilota als núvols, 3-0. Constantí 3, Espanya Canonja 0. La cosa s'ha animat, s'ha engrescat, l'afluència de públic ja comença a ser millor. Tira Jordi. Rebutja el número 14 amb el cap. Aquí està Serapio, que se la controla, se la juga per ell, la dona Cano. Cano continua molt bé, posa el peu Cano. Falta contra l'Espanya Canonja que li fan a Cano. Sacarà Serapio. El senyor Navarro, quina atracció està donant al públic. És un autèntic show veure arbitrant aquest senyor. Saca Jordi, allí està Diego, no hi arriba. Replega la pilota l'Espanya Canonja, allí recupera Susi. Balamo, que li fa un pont molt maco, n'hi fa un altre, la dona de Diego. De Diego, que la vol tocar cap a Susi, no hi arribarà, pilota que se'n va fora. Pilota cap a mig del camp, allí està Serapio que recupera cap a Diego. I el número 13 li fot puntada de peu, aquí està Palomo. Replega la pilota cap a Juan Antonio, torna Palomo, Palomo a Zoilo. Zoilo llepa amb el cap a de Diego, Diego el vol tirar profunditzant i talla la defensa, un rebot que afavoreix el Constantí i arriba primer el porter Gómez. Saca el porter Gómez. Toca amb l'esquena, l'àrbit deu aplicar que ha sigut amb les mans, Juan Antonio. Falta contra Constantí. Sacarà Rodríguez, el capità de l'equip de l'Espanya Canonja. Tira, puntada de peu cap a l'àrea gran del Constantí. Ja està Cisco que rebutja, cap a Serapio. Serapio dona a Pere. Endavant Pere, continua Pere. Molt bé cap a Maceira primer. Molt bé cap a Zoilo. No arriba Zoilo. Falta, aixecat el peu Zoilo, aplica l'àrbit. I el peu, si anem a veure el peu, ni s'ha aixecat un parell de pams. Però l'àrbit picat falta, saca la Canonja, la falta. Aquí està Serapio, controla la pilota.
cap a Cano. Cano, tot sol, tranquil pel camp. Opta per llançar-la cap a l'extrem dret, allí està Zoilo. Susi que li toca a Zoilo, Zoilo que carta! Fora, fora! Tal com venia la pilota, sense deixar-la caure a terra, Zoilo li ha donat castany a la pilota. Fora! Saca de porteria a l'Espanya Granja. Cop de cap de Massaire, cap a Serapio. Serapio la pilota, segueix Serapio, molt bé, s'ha lliurat un contrari, segueix Serapio. Cap a Diego Serapio, recupera Diego. Segueix Diego amb la pilota, canvia cap a Cano. Cano segueix, molt bé Cano. Segueix Cano, centrarà Cano, fa la jugada molt bé. Centra Cano. Ai, llàstima. Molt bonica, quina jugada més maca. Quina jugada molt maca de Cano. Segueix contraataca, atenció, Solana. Quin barul hi ha hagut a porta! Com juga? Com juga el Gustantí, nois? Com juga? Xuta porter fallat. Recupera Gómez. Com juga el Gustantí? Molt bé, espera. Amb el número 13, canviat cap a Cisco. Cisco, cap al mig. No hi ha ningú. La defensa és Rodríguez, que xuta ara. Que va cap i porta cap a Hierro. Hierro cap al seu company. Bernat. Segueix Bernat a la pilota. Toca Jordi molt bé de cap a despejar. Toca Bar Massaire primer. Que la pilota va fora. Saca de banda favorable a l'Espanya Canonja. És Bernat qui se quedarà acreditat. Saca de banda. Saca Bernat. Ho fa aquest moment. Cop de cap de Jordi fora. Saca de banda un altre cop. Saca de banda. I la pilota ha anat cap dalt als cotxes. Ara surt una per la nostra dreta. Surt una pilota per la nostra dreta. El Vilches ara que passa la pilota cap al seu company. Però quina mala punteria. Ha anat potser 7 o 8 metres. D'on se troba el seu company. És Bernat que torna a posar la pilota en joc. Penja Bernat la pilota, però allí està Massaire, primer que despeja. Recupera el número 8, Hierro. Però recupera Cano, ara talla molt bé. Falla amb el número 13, Herrera. Però llàstima de que Diego no ha pogut. Segueix Susi, molt bé Susi. I fora de banda. Quina jugada més bonica la que ha fet Susi. Quina jugada, Susi ha passat cap a Serapio. Serapio perdó la pilota, però allí està Cano. Que xuta Cano, en semifallo. I ai, quina mala sort ara. 3 homes sols que no han sabut parar la pilota. És Jordi, que ha perdut la pilota. És Hierro, cap a mestre. Molt en mans, senyor Navarro, menys mal que l'ha vist. Ha sigut molt put aquest nou, Molt bé, mira per la mà, si no la veu, s'escapa sol. Però menys mal que el Navarro ara ha fet una vista d'aquestes que sap fer ell, Ja que a mi que sembla tonto, però no ho és, Ara vinga. Ara pilota. És igual, no, i tu tranquil, mestre. Has sabut i farra ha fet aquest xicot. Que l'hagi tocat la cistella sí que n'hi havia. No una botifarra, és un xoriço. Que així que deu estar content que l'he tocat. És Jordi, molt bé Jordi. Espera que no ho ha aconseguit. Con l'atac de l'Espanya Canonja, allí, Pere, posa tot, i ara Jordi que talla. Saca de banda. Portem en aquest moment 40 minuts de la segona part, i el resultat és d'Espanya Canonja 0, Gustantí 3, o Gustantí 3, Espanya Canonja 0. Matías Prats amb tu és una glòria, Saca de porta, Santi que agafa la pilota. Va una miqueta a l'Equero. Escolta, Santi, podies fer igual que m'ha fet el porter la primera part d'ells? Em pas aquests una miqueta, ara cap aquí, ara cap allà. Més de córrer. Seguem la jugada, és Juan Antonio. Directament fora. És igual, noi. Vinga, tan sols falten 5 minuts i cap a les dutxes i 2 punters més. Molt bé, Juan Antonio, cap al mig, allí surt Gómez, el porter, i tranquil, atura la pilota. Ve cap al seu company, atenció. Ai, Diego, si te'l arribes a emportar, quin susto haguessis donat. Serapio no hi arriba,
però allí està Diego un altre cop, ha fallat ara el jugador de l'Espanya Canonja. Bernat a Serapio, Diego, ha anat a camí Diego, ha fallat Diego, i ara què? Ara falta, sí senyor, és falta. Ara ha sigut falta, que hi ha posat el peu, ha fallat i la cama no ha encenat a la clavícula de Diego. És falta, vinga. Tan sols falten 4 minuts perquè acabi aquest encontre entre el Constantí i l'Espanya Canonja. El resultat és de Constantí 3, Espanya Canonja 0. Els gols foren marcat 2 per Diego i 1 per Zoilo. Queda falta està Jordi i Cano. Tots dos, mentre el jugador del Camp Pep estan formant la barrera. De moment hi ha 2 homes a la barrera. El Jordi, es falta lliure indirecte. Jordi canviava cap per Diego Llàstima. I ara corna. Ai, Ursay. La pilota s'ha anat, no per allà al cementiri, però una miqueta. Ha faltat una miqueta perquè no hi anés. El Gómez, el porter de l'Espanya Canonja, doncs agafa la pilota. Saca Ursay. Se saca l'Ursay. Gómez, s'han demanat passos. Falten 3 minuts perquè acabi el partit. 3 minuts. 3 minuts perquè acabi. El Maceira primer, que ha perdut la pilota. És Cisco, molt bé, posant el peu. Cap a Susi la pilota. Ha volgut enganyar el delanter, però no l'ha enganyat. Segueix l'Espanya Canonja cap al mig. Allí està el Jordi. Que com li voti està allà, sí, molt bé. I gol de Diego. Gol de l'Espanya Canonja. Ha sigut mestre que acaba d'aconseguir el primer gol. I millor dit, ja que podíem dir el gol de l'honor de l'Espanya Canonja. Perquè tan sols falten 2 minuts. Ha sigut un fallo defensiu que ho ha aprofitat mestre, el número 9 de l'Espanya Canonja, per aconseguir el primer gol per l'Espanya Canonja. Així doncs, minut 43, Constantí 3, Espanya Canonja 1. Recordem que el Constantí feia 358 minuts que no encaixava un gol. I avui que estaven a punt d'assolir la xifra de 360 minuts, als 358 minuts el Constantí ha vist perforada la seva porteria. Aquí està Zoilo que pugna amb la pilota, cap amb el capità de l'Espanya Canonja. Pilota que va fora de banda. Abans de començar el partit, Santi em deia que volia arribar als 360 minuts imbatut. Ha estat una llàstima perquè faltaven 3 minuts. Fora de banda, la pilota s'espera, no hi van a buscar-la. El Constantí en li ve d'un minut. Posarà en joc Juan Antonio. Cap a Susi. Es torna Juan Antonio. Juan Antonio que vol xutar. Ha xutat fort i rebutja la defensa de l'Espanya Canonja. Aquí està Cisco. Controla la pilota. Continua Cisco. Penja cap allà al mig de llista Maceira. No arriba. Agafa el porter de l'Espanya Canonja. Xuta fort. Aquí està Jordi. Que la don cap al porter Santi. L'ha deixat molt curta. Era molt perillós. Aquí està en xut intel·ligent. D'un jugador de l'Espanya Canonja, però quan l'altre jugador ha vist que la pilota anava ja, que no hi arribava, l'ha tocat amb la mà. Falta contra l'Espanya Canonja. I en aquests moments ja es compleix el temps reglamentari. El partit ja està completament acabat. Esperem els minuts que descomptarà el supercolegiado senyor Navarro. Fora de banda a favor de l'Espanya Canonja. No és fora de banda, és falta. La pilota la sacarà amb el peu un jugador de l'Espanya Canonja. Cap al mig de l'àrea gran, allí està Jordi. Rebutja amb el cap a Cano. Cano que l'ha de llançar com més ràpid millor. No ho ha fet, s'ha entretingut massa. Recupera Pere. Avançarà Pere. Molt bon xut de Pere. Allí està Susi. No hi posava el cap, quina llàstima. Allí està Zoilo que recupera. Zoilo cap a Sòria. Ai, Serapio cap a Maceira. Li fan entre banqueta i falta contra l'Espanya Canonja.
El senyor Navarro no es decideix a pitar al final. Ja ho he dit. Falta contra l'Espanya Canonja. Saca Jordi, cap a Zoilo, ell és fora de joc. Fora de joc, pita. L'afició ho aprova perquè, doncs, tot el que piti està bé. Juan Antonio agafa la pilota. La toca el delanter centre de l'Espanya Canonja i la pilota la fot fora. Un minut passa ja, o 2 minuts, del temps reglamentari. L'àrbit no pita, nosaltres continuem jugant. Sacarà davant de Juan Antonio. Cap a Cisco. Cisco cap al mig. Allí està Susi. Vol posar el peu. No hi arriba. Despeja la defensa. Cisco amb el cap. Elevat superior. Cap a Serapio. Serapio i Pere no s'han entès i la pilota l'ha aprofitat el número 14 de l'Espanya Canonja. Aquí torna a estar Cisco tallant la pilota. Molt bé, Cisco. Molt bé. Cap a Serapio. Serapio que li passa per sota. Entren els jugadors de l'Espanya Canonja una miqueta fortets. Però no hi ha mala intenció. És amb la mateixa jugada. Juan Antonio que avança. Profunditza cap al mig. Allí està Susi. Susi ara ha estat una mica lent. No hi ha arribat. La pilota cap al porter. Xuta el porter, rebota a l'esquena de Susi. I quina sorpresa, una miqueta més entra. Tira fort, cap al mig del camp. Aquí està Maceira. Xuta Jordi. Juan Antonio vol tocar amb el cap. Zoilo recupera la pilota. Zoilo que la dona Juan Antonio, molt ben donada. Juan Antonio que s'entrarà. Centra, aquí està Susi, vol rematar i no ha pogut. Aquí està el capità de l'equip que dona el pilot al seu porter. L'àrbit es veu que té un rellotge de molt poca qualitat perquè es veu que se li ha retrasat molt això i no veiem que faci gestos de que vulgui mirar el rellotge, no? Zoilo, canvia, cap a Susi. Susi que no la toca. I la defensa dona la pilota al seu porter Gómez. 3 minuts passen i en aquests moments fi del partit. Fi del partit. Espanya la Canonja 0, Constantí 3. Perdó, Espanya la Canonja 1, Constantí 3. Aquí els jugadors, el senyor Navarro, que va cap al vestuari, tot tranquil, tot campant. Aquí no passarà. Cap baix al túnel. Els jugadors se retiren del camp. Els jugadors se saluden molt esportivament i sembla que tot s'ha acabat en pau. Ara s'acosta al nostre micròfon el senyor entrenador del Centre d'Esports Constantí. Un momentet, per favor, t'afluixin aquesta veu. Vale, molt bé. Ara podem parlar amb el senyor entrenador, el senyor Lara. Ens donarà una impressió general de lo que ha estat el partit en sí. Bueno, el partido ha habido dos fases distintas. La primera parte ellos han atacado mucho, han tenido algunas oportunidades. Según ellos dice que han entrado 2 goles, que el árbitro lo ha visto o ha pitado, o sea, ha pitado antes de entrar la pelota, ellos dicen que no, pero bueno, eso ya es criterio del público. Entonces, la segunda parte, pues hemos empezado muy fuertes y hemos marcado rápido, y luego yo ya creo que ya hemos jugado muy tranquilos. Luego ha venido el tercer gol y ya parecía que ya estaba el partido terminado, ya han tenido una oportunidad y han marcado, pero el partido en general ha estado regular. ¿No ve usted que ha sido una lástima que llevamos tantos partidos sin conocer que nos perforaran la puerta y cuando faltaban 2 minutos se ha producido con una jugada muy ingenua? Bueno, esto no es muy importante. Ahora es importante y no lo es, ¿no? Pero si nosotros marcamos 6 y ellos 5, si ganamos es igual. Los goles son de mes indiferente. Siempre ganamos, sí señor. Resultado justo, Ángel? Sí, sí, justo, muy justo. Vale, gràcies. Però aquí es troba Nicolau, jugador que està lesionat del Centre Esport. Constantí, Nicolau, sisplau. Esperem que s'acosti ara Nicolau. Aquí tenim el jugador que des del primer partit que vam començar la temporada que va sofrir una lesió i avui semblava que hagués resparescut a jugar altra vegada i no ha sigut així. Es veu que l'entrenador no ha volgut arriesgar perquè el partit anava bé i guanyàvem. Senyor Nicolau, què passa? Com va aquesta lesió? Bé, ja està quasi curat. Els pròxims partits ja el veurem en marxa amb tot l'equip, aquest equip que sembla que aquest any això va molt bé,
Sí, esperem que sí. A veure si la setmana que ve es pot jugar o què. Molt bé, unes paraules molt esperançadores del jugador Nicolau. Bueno, avui més, sense res més, avui tanquem aquest reportatge des de l'estadi municipal de Constantí, on el Constantí ha guanyat molt bé per 3-1 a l'Espanya Canonja. Constantí 3, Espanya Canonja 1. Constantí endavant!